Molt bon dia. Aquestes són les notícies d'ahir explicades avui. La temporada turística a Mallorca i a les Balears en general s'avança, igual que el canvi climàtic, que comença a fer calor abans. Saps què t'ho vull dir? A zones com soy jo, a la platja de Palma, un terç de les places hoteleres ja han obert. Un moment, per favor. Mama, posa l'olivar a l'Airbnb ara mateix. És igual, ja ho sé que no hi ha aigua, ja li durem una garrafa, no te preocupis. Vinga, per favor. Corrent. No, corrent tampoc en té, l'olivar. És igual, amb el peu més rural. Aquests turistes que venen ara, això els agrada. Ale, vinga, per favor, ara mateix. Bon dia. Seguim, més notícies. Esports. El Tribunal Superior de Justícia de Madrid ha condemnat a una inspectora d'Hisenda a 6 anys de presó per haver estafat més de 6 milions d'euros a esportistes estrangers, bàsicament tots jugadors de futbol. Si aquesta inspectora d'Hisenda s'ha disfressat aquest cap de setmana a qualsevol carnaval, segurament deu haver anat disfressada d'inspectora d'Hisenda. Una de les majors petrolieres d'Emirats Àrabs ofereix un lloc de feina en Froilán de Todos los Santos i Maritxalar. Bé, aquest que ja coneixeu tots. La compra havia de començar dilluns passat, però encara no s'hi ha presentat perquè ho està celebrant en un after. En qualsevol cas, aquest jove és un dels tants joves que han hagut de partir d'aquest país perquè no troben un futur laboral adient a les seves capacitats. I és que aquest lloc de feina en Froilán li ve, com en ell n'has dit, amb un sou d'entre 6.000 i 10.000 euros no hi ha dubte que aquest jove treu petroli a tot. Me cago en ell.